I finalment ha arribat el moment del gran concert. El resultat ha estat tan ajustat que el Marc ha pres una decisió salomònica. Surten escollits tots dos. M'agrada així, m'agrada molt, 23 anys m'agrada tot. M'agrada sí, m'agrada poc, el Zapatero em va fotre al lloc. I el PSC i Ciu també s'han oblidat que som els millors. Més que Macià, més que companys, a Tarradellas n'hi traiem un tros. Jo vaig ser un gran president, jo més que tu. Gran president, jo més que tu. Gran president, gran president. Bé, millors que Montilla sí, oi?